Hola, molt bon dia i benvinguts a este programa especial de Nadal. Un programa que serà alegre, serà simpàtic. Encara que cada un viu el Nadal d'una forma molt particular, però serà un programa, ja veuran, de bons desitjos, desenfadat. Bueno, pues així és el puesto, hem triat este puesto per fer-vos la presentació, perquè així és precisament on acabarà el Nadal al Collar, en este pessebre quan els reixos facin l'adoració en la música de Händel, Aleluia. Bueno, pues aquest serà el moment en què finalitza i haurà passat tot, des de les pastoretes, el tirigiti, la cena al pobre, Nochebuena, Nochevieja, tot el més important haurà passat el Nadal i així, en este pessebre de la plaça d'Espanya d'Alcoi, que acabarà el Nadal al Collar, el bé d'interès cultural. Així és que anem a fer un recorregut per tota la gent, xiquets, majors, perquè ens donen totes les seves impressions, totes les seves sensacions de lo que es espera en este Nadal. Per mi Nadal són bons i mals recuerdos. Esa és la veritat, m'has tocat el puntet. Me va faltar mon pare en Nadal. Y entonces, pues, claro, sí, ara ha canviat tot, ara tinc 4 nets i no vull dir res, saps? S'apuntona la faena. Pues enguany en Nochebuena. I Nadal, mano a mano. No m'agrada passar-me'n tampoc, perquè les coses ja no estan com... Hòstia, quan et jubiles i tens diners per menjar, no pots menjar. Professionalment, la meva dona volia divorciar-se de mi. Nadal, faena. Claro, l'hostaleria porta això tota la vida. 47 anys en el Reconquista. No, jo no podria escriure un llibre. No. L'escriuria avui, el publicarien demà i després demà estaria mort. Els meus nets, felicitat, només felicitat. Sí, però poca cosa, no són ells. Sí, no. Ells són de compartir, ells agrada molt compartir el dia Reixos. La burreta hi ha Reixos, però anant en els netets. Si no tinguera netets no aniria. Jo estava veient el quiosco de Panterra en pantalons curts fent faena i passaven els gamells un any en neu, 2 o 3 dies de neu, a més bruta ja, que havien passat tot brut. I jo allí, el quiosco de Panterra fent faena. Això farà, doncs això no ho sé, 14 anys tenia jo, tinc 66, pues todo eso. Navidad es una expresión muy bonita de regals y festes molt tradicionals d'aquí d'Espanya. Y se junta toda la familia. Y toda la familia y me encanta molt perquè hi ha molts regals. Jo soc de Campello. Aproveche. Gracias. Nochebona. Pues que los Reyes Magos son muy tradicionales aquí a España y que pues yo quiero que me traigan unas zapatillas de las Stan Smith. A veure, el Nadal és una fetge especial perquè tinc un germà que viu fora i és l'única fetge que ve i que estem tota la família junts i per això és per lo que més m'agrada el Nadal. De Reis, de la cabalgata, de quan era xicoteta, de la emoció, ixa. Home, Nochebuena jo en la meva família, claríssim. Nochevieja, no eixim, en els xiquets, en casa, i ja està. I Nadal també, en els meus pares. No, me'l prepara ma mare, sí. El que ella vulgui, el que decidisca. Un any corder, un altre any... El que faig ben fet està. Així, pastissells de moniato, mantecaos, rollitos d'anís, totes aquestes cosetes, cariñitos. Jo sé fer cariñitos, claro. Demane, pues els xiquets han demanat moltíssimes coses. Jo demane salut, que tinguem salut i que la meva família estiguem tots junts i tots units i és el que demane, l'únic que demane. Per mi el Nadal és el Belén de Tirisiti.
No, des de la dependent i des del teatre principal no poden concedir uns Nadals sense tirisiti. La nostra vida és el tirisiti. Cada sessió del tirisiti és única. Una persona que entra a les 11 no veurà la mateixa sessió de la gent que entra a les 12, perquè al ser un espectacle en directe no saps mai la gent com reacciona. Si el públic és molt participatiu, tirisiti s'enrotlla i juga en ells, el sereno els insulta. Si la gent és un poc més retreguda, pues la gent de darrere ha de fer un poc d'ambient i acombollar a la gent del públic. El dia que més m'agrada a mi personalment és el segon dia de Nadal, però perquè en la família el segon dia de Nadal sempre ha sigut el de l'enjuntar gran. Les estrenes, els regalitos de Papa Noel, ha sigut sempre el dia més. El menú, nosaltres es comportem molt, perquè com ens toca vindre a fer faena no podem vindre amb la panxa molt plena, que si no és molt pesat, però el típic putxeret i el caldo en pilota, això que no falte. A Reixos, jo fa anys que estic un poc enfadant en ells perquè no em porten el que jo demane, però bueno, jo crec que enguany m'he portat bé i em portaran tot el que és escriure en la carta. Tirisiti, no hi ha anat més voltes. El Romeral. El Romeral. A mi Tereseta. Tereseta. Tirisiti. Tirisiti. El bou. A mi el bou. Jo vull una cosa. La vull jo. Un pepino. Una casa de per mòbil. Un rellotge. El FIFA 16. La Wii U. La Wii U. La Wii U. Un rellotge que té aplicacions del mòbil. El Nadal és el millor que n'hi ha, perquè estem en els xiquets i disfruten ells i disfrutem nosaltres. El que més m'agrada és el tirisiti i l'ambient navideñ. Turró i lo que toque, sí. Algun gin tònic també. Bueno, pues estem així en la llibreria Llorenç del Coll, una llibreria la més antiga, possiblement dels comerços més antics del Coll, i ara el gerent nou, que és José, que ens dirà què és per ell el Nadal. José, què és per tu el Nadal? Bueno, pues per mi el Nadal, el primer que em ve al cap són xiquets, xiquets, infància. La veritat que són unes fetges emblemàtiques i veure tota aquesta emoció que ens envolta a la nostra ciutat en tota la parafernàlia que tenim de lo que és cabalgata, burreta, tirisiti, els actes, és el que més mos plena en aquestes fetges. Bueno, així en la llibreria sol agradar molt el tema local, el tema de lo que és la literatura i lo que és la història local és de lo que més tenim sol·licitat. A banda també, com el comentava antes, el tema infantil també agrada molt a les famílies, a lo que és els xiquets, iniciar-los en la lectura, els que ja lligen, sempre oferir-los. És una constant evolució el llibre infantil, la veritat és que... Cartes als Reis? Cartes als Reis, per supost. Solem tindre també les cartes als Reis, les originals, les de sempre, les que porten el ribet per avió, perquè arriben, algunes són les cartes que arriben sempre. No han tingut mai ningú... Què és el que has demanat tu a Reis? A Reis, jo? A veure si podem fer alguna cosa en el canvi climàtic. Em preocupa molt el canvi climàtic. Així tot el món vendrà segur demanant una cosa. Ah, sí, el centre de salut? Salut, això és el que més. Segur, perquè vendran persones majors i vendran gent de totes les edats. La majoria, sí, clar, persones majors. Sí. I entonces tu en la teua carta als Reis sols vas a demanar-los el del canvi climàtic? Canvi climàtic i, no sé, lo del terrorisme islàmic, a veure si s'apacigua un poc la cosa i entren en vereda perquè em preocupa molt. Estem amenaçats. Vale, i tu en el règim no tens problema, és dir, podràs menjar de totes aquestes festes? Jo sí. I què és el que esperes menjar? Jo carn. Carn, que diga l'OMS que no, jo carn.
sent el pobre sempre vol dir oblidar-me, així no queda de pobre, però no, la fesem els amics, els matrimonis, i continua sent una tradició que no es deu perdre, perquè jo crec que és l'única que hi ha en el món, no? El menjar es repeteix, és quasi obligat, perquè en casa no mana uno, és més la dona. La dona, tu saps que 2 anys es presenten una repetició, uns voltes millor o pitjor, però el menjar ja saps que és molt típic. Ha canviat una cosa, anar a restaurants el dia de Nadal o continuar la tradició d'en casa durant tota la família. Jo soc des que estic en casa, en la família és màxim que poden vindre, el de Barcelona, els teus amics, o els familiars de Barcelona, o d'ací quan s'ajuntem el diumenge, el dia de Nadal, pues, qualsevol menjar pareix que sigui bo, sempre. I la xarrera i tot això pues, és la meitat del dinar. Estem així en el mateix, un dels cantons de la plaça d'Espanya, en Maria Vaca, que treballa en participació ciutadana i en vivenda en l'Ajuntament d'Alcoi. I està vivint professionalment i com a ciutadana de peu el Nadal Nadal especial d'Alcoià. Què és per tu el Nadal d'Alcoià? Pues per mi és una manera també de viure en il·lusió una temporada molt màgica que es viu així en Alcoi, on els xiquets disfruten de la nostra història i de tot el que es viu així al Alcoi durant aquestes dates. Professionalment jo detecte que també arrela un poc la crisi econòmica que estem vivint, la gent igual no despilfarra com fa anys enrere, que intenta prioritzar també les coses que són necessàries, intenten ser més conscients de lo que necessitem, però sense llevar la màgia o la innocència per a que els xiquets, sobretot, visquen tot aquest tema. En família, pense viure-la, tinc un germà xicotet que ja comença l'adolescència, però viu d'una manera molt activa tot el tema del Nadal i això m'ho transmet a mi i, per suposat, els Reis, la burreta, continuarem en tot això. I en família. Sí, normalment anem a casa de l'abuela, tota la família de la matriarca, i allí en villancicos, en música, fa un menú especial també i ho passem molt bé, tota la família. Menjar coses que potser en tot l'any ma mare no fa. De típic, per exemple, per almorzar, quan almorcem el dia de Nadal, ella fa coquetes fregides, en espencat, en ouet, en atún. Els polvorons casers de ma abuela, sí, i els pastells de moniato, sí, també. I el sopar de Nadal, els amics, també. Sí, no el dic quin perquè no me'l sé, però em tocarà segur, Moltes coses, però moltes, és que si comença no, faria una llista superllarga. Moltes coses materials i també moltes coses... Digue'm alguna que no siga material. Que el meu fill acabi bé el col·legi, sobretot. Nadal per mi m'agrada molt perquè s'ajuntem en la família, en els amics... Per això a mi és Nadal. És que a mi Nadal sempre m'agraden tots els dies, perquè Nochebuena m'ajunta la meva família, després de Nochevieja els amics, els Reis, la il·lusió que viuen els xiquets, tots els dies per mi són... no sé, m'agrada tot. Els Reis perquè el duen més regals que Papa Noel. Però també li he demanat alguna cosa a Papa Noel? Sí, sempre en duen alguna cosa, sí. Menys que Reis, però sempre en duen alguna cosa. Roba, diners... Diners, els Reis? Sí, Después, para rellenar pulseres, todo eso. La Navidad, no sé, me gusta mucho porque estoy con mi familia, con la gente que quiero y nada, no sé. El día que más me gusta, la Nochebuena, porque, no sé, tiene un significado muy especial para mí por lo que se hace ese día y por cómo lo celebra la gente. El Nadal, a Alcoi, depèn persones, O sigui, si t'agarres globalment, el 23 t'agrada. El 86, el 15, però depèn zones i gent. A Centro mateixa, el 22 agrada molt. El 22 agrada molt.
Ui, que difícil m'ho poses. A mi m'agrada molt el 31, però ja estem a nivell particular. Això és el joc de les dones, Correcte, un joc antic de les dones, de les cartes i tal. No sé en concret quin és, però sí, es diu així. Algú diu que s'arregla este país un poquet perquè tots puguem viure, vosaltres i nosaltres tots. Bueno, uno dels passos indispensables de les estacions indispensables així en el Nadal al Goià és l'ideal, que també haurien de posar-lo dins de lo que és el recorregut. I així estem davant de Juan, que és el responsable d'este bar de tanta tradició. A veure, per tu el Nadal és faena, no? Però què esperes del Nadal? Pues no res, el de sempre, fer això que tenim que fer de faena i això, i ser tot, com tots els anys. En harmonia i alegria i que siguin tots contents i a veure que la cosa vaig recuperant-se poquet a poquet i vaig tot bé. Bueno, pues una de les novetats enguany de lo que és el Nadal al Goià és el campament de Reis Mags, que estarà el mateix dia 5 pel matí i que es calcula que serà una afluència extraordinària de xiquets d'ací del Coi i de visitants que aniran a veure el que és els Reis Mags quan estan apostats allí a punt de lo que és d'iniciar la cabalgata. I estem en 3 de responsables que han fet possible este nou aposta per lo que és el Nadal al Goià, que és Jacobo. Bon dia. Bon dia, Glòria. Hola, bon dia. I David. Bon dia. Bon dia. Bueno, de què es tracta el campament de Reis Mags del dia 5? La idea que vam tindre nosaltres, com totes les que tenim en l'associació, és com el dia del bando estan les antorxes dalt i tot el món sabent que està en el campament, que al dia següent els xiquets puguen que siga visitable aquest campament. Tot el que anem a muntar allí és, estarem en els pajes allí en els negrets, estaran els gamells, estaran les burretes, i per aquests xiquets i no xiquets, perquè hi ha molts no xiquets que pujaran a veure-ho, que puguen gaudir d'aquest campament i puguen veure-lo. Sí, com tots els anys es munta el campament dels Reis que dormen allí per a poder llegir les cartes dels xiquets, i des de l'Associació Cultural Samarita el que anem a ajudar-los és a que aquest campament pugui ser visitable sense molestar-los perquè estaran molt afaenats en la tasca de llegir les cartes i preparar els joguets, guiar un poc a la gent que pugui pujar, tant adults, com ha dit Jacobo, com xiquets, perquè puguen visitar aquest campament real i que siga una visita per unir un poc el que és el bando en la cabalgata, que és un acte que pensem que era necessari. I està clar que serà una afluència massiva. Teniu previst que hi ha moltíssima gent que li farà falta, que tindrà il·lusió de pujar, però de quina forma penseu canalitzar perquè no s'amuntone allí i no hi hagi ningú col·lapso? Bueno, sí, des de les 8:30 estarà tallat el tràfic, el trànsit rodat. Solar es podrà accedir a peu o es podrà accedir també en autobusos. Passaran cada quart d'hora més o menys. Les parades seran el Teix, la Guàrdia Civil, el Carmen Vidal, i a la baixa per Entença pararan, i entonces el que intentem és que la gent munti en autobús, es farem una visita guiar i que tornen a baixar perquè no es queden allí molta gent. Fins a quina hora estarà obert? Serà de 10 a 2, el primer autobús muntarà a les 10 menys quart i serà del Teix, i l'últim serà del Teix a la 1. Bueno, està clar que estareu vosaltres en els Reis Mags allí, que dinareu quasi segur en ells perquè estaran allí, però tindreu privilegi de demanar les coses. Per supost, això anem a intentar, també ho fem per això, perquè també ens fa il·lusió estar en els Reis i conèixer-los en persona, que no s'han conegut mai, i este any serà la primera volta. Cal destacar que esta visita també se destina la part econòmica, que és l'única que anem a realitzar. La part econòmica serà donar a la campanya adherida per Un juguete, una il·lusió, que és una campanya adherida a Radio Nacional d'Espanya, és una fundació que va començar fa l'any 2000 i és la Fundació Crecer Jugando. Per tant, l'euro que s'agafarà cada adult, perquè els xiquets no pagaran, cada adult que puja a l'autobús serà destinat per a aquesta campanya solidària. A part, també la gent que vulgui participar d'una altra manera, però en el cas que vulgui pujar per excursió, que també podrà ser, podrà pujar menjar no pereceder i joguines noves, perquè la Creu Roja, quan acabi el campament i els Reis baixen a la cabalgata, s'emporten tot el menjar i les joguines per a la gent més desafavorida. Lo primer, salut i lo més important. I després, por lo que tots volem, sempre tenim alguna il·lusió, alguna coseta, però intentarem que Reis, ja que tenim aquest privilegi de poder estar en ells dinant, com has dit tu, intentarem
demanar el que ens fa més il·lusió. N'hi haurà de tot. Sempre es demana la voluntat, així en el coll. Jo demano la voluntat sempre, després ja els reis decideixen el que van aportar-me. I bueno, com sempre, lo immaterial seria que totes les guerres que hi ha en el món s'acabaren. Home, jo penso que sempre ja tenim que afavorir lo immaterial, que és més genèric, però a tots ens fa il·lusió obrir un paquetet aquest dia i sobretot que ens acerten la il·lusió que tenim i que han demanat als reis de les cartes. Bueno, bon dia. Som de Famuro, Benicadell, el centre de dia. Digue'm. I com ha sigut la visita aquesta? Pues bueno, teníem previst fer una excursioneta ara cara de Nadal i hem dit, pues anem a veure el Belém del Tiricity. Pues hem vingut 11 usuaris. La resta són auxiliars. El Nadal, pues, un aconteciment molt bonic, una festa molt gran, on s'han d'ajudar tots els familiars, s'han d'ajuntar tots, persones conegudes, el naixement, els reixos, tot el que condueix això. Mare de Déu, senyor. El Belém també i mira, passar-ho bé. Tot, amb la gata. A Belém, que important. A Belém, que fort és. Un delantal, le disarem. De faena, claro, que cure, que ya es valenta. Ay, para mí, pues una fecha muy importante, para juntarse a la familia, els amics. Lo que més m'agrada del Nadal, pues els reixos. Jo amb molta salut. Que siga tot el món feliç i que no patisquen enfermetats. Buenas Navidades, que lo pases genial. Y amo a los gemelos. I love you. Yo también amo a los gemelos. Y que pasen ¡Feliz Navidad y Dani su os amo! RT. Yo también. Yo amo a mi familia y a Justin Bieber también le quiero mandar un saludo. Pues que passen molt bon Nadal i que estiguen rodejats de la gent que volen i ja està, que s'ho passen molt bé. Pues que passen bones festes i que estiguen en família i disfruten molt de la família i els xiquets. Pues benvolguts xiquets, espero que passeu unes bones vacances de Nadal i que passeu pel Belém de Tiricity per passar-ho molt bé. Pues un llibrer com jo, lo que pensa demanar al rei és faena, que pareix ser que tenim una perspectiva positiva en lo que és en l'àmbit tant comercial com a cultural, per supost, i res, que vinguin carregats per a tots. No sé, salut, bon Nadal i força en el canut. La felicitació per tots és que estava mirant ara, per exemple, si en l'Ajuntament veient el Belén este fet de xiquets, i per mi el món de cada un naix, el món de cada un particular és quan comença a néixer. I això sí que gestos en l'Escola d'Arts es fan de benvenuts unes feines que el queda meravellat. El món poguera funcionar així, duent-los des de xicotets, preparant-los per tot, fins inclús això. Pues bueno, felicite el Nadal a tots els alcoians, que disfruten molt d'aquestes dates que són molt màgiques i que siguin molt feliços. Pues que passen molt bones festes, que puguen estar en la gent que volen estar en este Nadal i que recibisquen molts detalls. Pues que feliz Navidad y que s'ho pasen molt bé. Pues que espero que pasen unas bonitas fiestas, que las disfruten a tope y que para el año nuevo que tengan muchas fuerzas. Els alcoians, a veure, si toca la loteria, ens tocaria tots un poquet. L'alegria, perquè en Alcoi ja fa anys que la loteria passa, però passa per dalt de Mariola, i se'n va, com diu la cançó. Però jo desitjaria, no sé, torna't a dir salut, no faena, salut, perquè si no tens salut en la vida, per tot això. El que volem és això, que siguin unes festes bones per tot el món i que tots puguem tindre i poder obrir aquest regalet, moratos, la gent més desafavorida, per això el tema, l'Associació Cultural Samita sempre estem en el tema solidari, tant en els nostres premis com qualsevol cosa que fem, sempre intentem ajudar a qui no té. La dueña de la casa ens reunia tots, els senyorets, els fills dels porters, que eren nosaltres, baix. I tenia la llar enxufada, i en Juan Cantó, Josefina Raduan. I tenia un cabasset ple de 2 quinzets, una peseta
alguna moneda de 10 cèntims, però sobretot 2 quinzets peseta i 10 quinzets. Te'n recordes dels 10 quinzets? I agarraves diners a la mà i es tirava a l'aire, i tots els xiquets, però primer tenia que cantar això, donem les astres, si les té que donar, en esta cistella més té que posar. Bueno, pues això, jo no me'n recordaria molt perquè són villancicos... Sí, però tens la toneta, la tinc tota. Ande la Mari Morena, ande, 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 que la noche es buena. Ven los peces en el... Adiós, Amparo. Pero mira cómo beben por ver a Dios nacido. El que més ens agrada és el de Barrabàs. Claro, a Belén me vull canar y un chulito de comprar. Los peces en el río, pero mira cómo beben. Los peces en el río, pero mira cómo beben por ver a Dios nacido. Beben y vuelven a beber. Los peces en el río. O el del sereno s'ha perdut en la font de la salut. Vinga, cantem ese. El sereno s'ha perdut en la font de la salut i una abuela la troba amagant en un forat. Pues, per exemple, a mi la de Camina Maria. Camina Maria, camina y verás. La Mari Morena, ande, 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 que es la noche buena. Campana, y sobre campana una, asómate a la ventana, verás al niño en la cuna. Belén, campanas de Belén, que los ángeles tocan, que nueva me traes. ¡A vosotros! Adelante, que son manteca y niño Belén, campanas de Belén, que los ángeles tocan, que nueva me traes. Bon Nadal! Bueno, pues este ha sigut el programa que ens havíem promès que seria alegre, que seria simpàtic, desenfadat, en què tota la gent participaria i ens diria quins són els seus desitjos. Espero que us hagi agradat. Han parlat en xiquets, en majors, han parlat en tot el món i ens han dit quins són els desitjos de Nadal. I nosaltres, des d'ací, des de TVA, els desitgem de veres el millor, que estiguen amb nosaltres durant tot l'any, que ens seguisquen, perquè nosaltres anem a intentar oferir-los el millor, els programes més divertits, els programes més amenos i els programes que a vostès els agraden. Des d'ací, des de TVA, molt bon Nadal, molt bons reixos i molta felicitat i, com han sentit, molta salut.